Hola, benvinguts de nou en un nou vídeo de les activitats que estem fent dedicades al tercer trimestre de FON. En aquesta ocasió tenim a la Bea Poeo. Ella és la responsable del Departament de Recursos Humans, de Prevenció de Riscos i d'Orientació de la Fundació Ramon Noguera i ens parlarà una mica també de com està vivint la Fundació aquests dies de confinament i sobretot d'aquesta crisi sanitària i és important pel tema de tot el que seria la integració de persones amb discapacitat. Val? Benvinguda, moltíssimes gràcies, Gràcies. per estar aquí. Gràcies per convidar-me. Sí, més o menys consistirà, faré 4 preguntes. Sé que és un esforç per tu perquè estàs teletreballant, perquè tens família i estàs conciliant vida familiar i laboral. Així que moltíssimes gràcies. I res, t'escolten tots els meus alumnes i que volem saber una mica la vostra opinió i el que feu en primer lloc en la Fundació Ramon Noguera. Si ho vols explicar. Sí, la Fundació Ramon Noguera és una fundació que es dedica en general a la millora de la qualitat de vida de les persones amb discapacitat intel·lectual amb tots els nivells. Tenim des de l'àmbit social, que s'ocupa d'aquelles persones que tenen una dependència molt elevada i, per tant, tenim equipaments de pisos, de residències, de servei de teràpia ocupacional que els ajuda a desenvolupar al màxim les seves competències. Però després tenim l'àmbit laboral, que es tracta de les persones que són més independents o que tenen més autonomia en la vida quotidiana, d'oferir-los, preparar-los pel món laboral. Llavors, el que fem és crear activitats empresarials per poder-los formar, perquè puguin treballar, tenir el seu salari i a partir d'aquí treballar també per la inserció a l'empresa ordinària. És a dir, la seva estada amb nosaltres sempre hauria de ser, no sempre és així, però hauria de ser molt temporal per aprendre uns hàbits, unes competències professionals i a partir d'aquí, quan estan preparats, insertar-se a el que és el teixit empresarial de la seva zona. Nosaltres els ajudem en tot aquest procés, tant d'inserció com de formació. Seria en general aquesta l'activitat. Vale. De fet, fa més de 50 anys que esteu millorant la qualitat de vida de les persones amb discapacitat. En general, quins serveis oferiu dintre de la Fundació? Sí, nosaltres tenim des del que és la infància, que és els centres d'atenció precoç, que abarquem el que són els nens, el desenvolupament terapèutic dels nens de 0 a 6 anys a través de serveis de logopèdia, fisioteràpia, psicologia, pedagogia, tots els suports que es necessitin a nivell individual. Quan l'etapa de l'escola no l'abarquem, perquè ja hi ha escoles molt especials, molt preparades, però sí que a partir dels 18 anys és quan ja hi havia en aquella època, quan vam néixer, un buit, que ja s'anaven a casa i ja no hi havia res més. És aquí on apareix el servei de teràpia ocupacional, que és un centre de dia que el que fa és maximitzar, treballar totes les competències, des d'ocupació, treballs manuals, activitat física, com el que podríem dir que és una escola, però d'adults. Després, a aquestes persones els oferim dormir amb nosaltres a través dels pisos tutelats, que són com pisos d'estudiants, per dir-ho d'alguna manera, el que passa que tutelats per un monitor, que els ajuda a integrar-se a la comunitat, a fer activitats, a la convivència, a fer els hàbits del dia a dia. I després, per les persones que són molt dependents, o sigui, que són diagnosticades com a, podríem dir, una discapacitat intel·lectual més severa, tenim el que són les residències per viure amb nosaltres, que són residències ja potser amb uns suports
més intensius a nivell sobretot de fisioteràpia, més de treball de motricitat fina, altres tipus de competències més adaptades al seu ritme. I a partir d'aquí llavors tenim, això seria el que s'abarcaria la globalitat dels serveis socials. A partir d'aquí llavors ja entraríem en l'activitat laboral o professional, que ja és com una empresa. És com diferents empreses, diguéssim, perquè m'entengueu, que són activitats. Per exemple, el que fem és crear totes aquelles activitats empresarials que ens puguin servir per ocupar persones amb discapacitat. El nostre objectiu no és ser els millors rentadors de cotxes ni els millors, botiguers, sinó que poder ocupar el màxim de persones possibles amb discapacitat intel·lectual. Per tant, totes aquelles activitats que poden ser subjectes d'ocupar persones, intentem provar-ho. A dia d'avui, el resultat és que tenim 2 serveis de rentat de cotxes, tenim un servei de restauració de col·lectivitat, tenim la gestió de la Rosaleda, del restaurant de la Rosaleda, tenim també un obrador, que aquest és més recent, un obrador de pasta i pizza ecològica, que es distribueix al gran consum, una bugaderia, un servei de neteja industrial i un servei de jardineria i una àrea de muntatge de mecanismes elèctrics, de mecanismes elèctrics i de bicicletes, de muntatge de bicicletes. Aquesta seria la globalitat dels serveis empresarials que tenim a dia d'avui per ocupar persones. Ocupem, ara ho estava mirant, a nivell de persones amb discapacitat, unes 200 persones que estan treballant amb nosaltres i que possiblement amb altres, trobaran el dia de demà una feina a l'empresa ordinària perquè per això estem treballant. Perfecte. I com us ha afectat aquest estat de confinament al vostre dia a dia laboral? Com afronteu aquesta crisi? A veure, hem tingut una crisi totalment diferent amb l'àmbit social que amb l'àmbit laboral. Vull dir, hem viscut tot. Amb l'àmbit social, doncs, la crisi era sobretot conservar la salut dels usuaris que estan vivint amb nosaltres. Llavors, això sí que les mesures, sobretot de prevenció, han sigut extremes. A dia d'avui, per sort, podem dir que no hi ha cap persona que hagi patit la malaltia i creiem que l'èxit ha sigut de la responsabilitat que hem tingut els professionals que estaven a l'atenció directa de les mesures i dels recursos que s'han també invertit des de la Fundació. A nivell laboral, la crisi ha sigut més la part econòmica. O sigui, hem hagut de crear, d'obrir ERTEs, que ha afectat a unes 113 persones. I afectat i no afectat, perquè, clar, també són persones amb discapacitat intel·lectual que fa que... Un segon, Disculpeu-me tots, un segon. Sí, tranquil·la. Tranquil·la. Això és vida... Això és conciliar vida laboral i familiar. Perdoneu, és que... Disculpeu-me. Ara m'he perdut. No, dels ERTEs, estàs comentant? Dels ERTEs. Hem obert 2 ERTEs, el que passa que, clar, és un avantatge i una desavantatge, perquè al ser persones amb discapacitat intel·lectual i moltes també tenen associades discapacitats físiques, hi ha un factor de risc important en algunes d'elles. Llavors, el fet de tenir la possibilitat d'obrir un ERTE per força major ha afavorit que hi ha persones que tinguin certs riscos que garantir una mica que es poden quedar a casa sense perjudicar econòmicament a l'entitat que ha sigut no ha sigut per molts, no ho han viscut com una cosa negativa, les persones que treballen amb nosaltres. Després també hi ha
gent que no ha estat afectada per l'ERTE, però que, clar, per la seva discapacitat igualment hem hagut de gestionar baixes laborals. Tenim a dia d'avui un tant per cent molt elevat de baixes, però bueno, són potenciades perquè el que no volem és posar en risc a les persones que treballen amb nosaltres. I, bueno, ho gestionem, suposo que com tothom, com podem. Ens ha agafat a tots una mica en fora de joc, això. Sí. Pensant en el futur, com veieu els propers mesos que vindran? Entenc que una mica amb preocupació, no?, per la situació que queden els centres especials de treball i així com el fet de treballar amb un col·lectiu també que entenc que és especialment vulnerable, no?, com és el vostre, no? Sí, jo, clar, la reincorporació laboral a la feina d'aquestes persones amb més risc és molt incert, no? Com es podran reincorporar sense perjudicar la seva salut i sense posar-los en risc. De moment, estem en mans del que diguin el Departament de Salut, de riscos. Anem setmana a setmana, la veritat. A nivell econòmic, home, amb molta incertesa. Ho vivim amb molta incertesa. No em puc mullar de dir, doncs mira, d'aquí 2 setmanes jo crec que ja podrem obrir activitats i per tant tot continuarà igual. Crec que no. Crec que hi ha un canvi important. No sé si anirà millor o pitjor. També és veritat que també ens estem reconvertint en molts serveis i en moltes activitats. Per exemple, una cosa que no ens havíem plantejat mai era fer formació online, una mica com esteu fent vosaltres. Però clar, en persones amb discapacitat intel·lectual pensàvem, això és un pas molt complicat a fer. I aquesta crisi ens ha obligat a fer-lo. I estem veient que teníem un prejudici i que hem trencat una barrera que potser en altres circumstàncies no les haguéssim trencat, no? O no ens haguéssim atrevit. Segurament ens aportarà coses positives, però ho vivim amb molta incertesa. Sí. No robo més temps, et faig una darrera pregunta, perquè sé que tens els nens per aquí per casa i estàs treballant. Per acabar l'entrevista, Bea, i una mica tenint en compte que ara mateix us estarà escoltant l'alumnat de cicles formatius de l'Institut Josep Logulat, d'aquí de Banyoles, m'agradaria que es comentessis què aporta treballar, el fet de treballar al costat, junt amb persones amb discapacitat, amb algun tipus de discapacitat intel·lectual o de qualsevol tipus. Què aporta? És que són com... O sigui, el que aporta, almenys a la Fundació, és que hi ha molta gent que no sap ni qui té discapacitat i qui no. O sigui, estem aconseguint a dia d'avui arribar a una normalitat tal que ni la gent pregunta qui té discapacitat i qui no. Per tant, aportar són companys de feina igual que qualsevol altre. Aquesta és la normalitat màxima que hem d'arribar i com hem de parlar de les persones amb discapacitat intel·lectual, física, el que sigui. La discapacitat física és molt visual, per tant, tu pots arribar a veure i a entendre, però la discapacitat intel·lectual no és gens visual i això feia abans. Ara hem aconseguit trencar amb aquestes etiquetes que aquest en té o aquest no en té, aquest és discapacitat o és normal, no? És a dir, que contínuament senties aquestes preguntes. Per sort, hem arribat a eliminar aquesta pregunta del nostre llenguatge o de les nostres inquietuds i acceptar les persones com són. És igual si té discapacitat o no. És adaptar-te a l'entorn. Moltíssima gent que te trobes... És un certificat, al final, que tu el pots ensenyar o no el pots ensenyar en funció del teu interès. Nosaltres és el que els diem a les persones que tenen discapacitat intel·lectual. Aporta com qualsevol altra persona. Moltes coses. Perfecte. Doncs, ojalà que aquesta societat
creixi justament amb aquest fet, no? De que tothom som iguals, no? Davant de tot, no? I res més, no robo més temps. Si vols acomiadar-te dels meus alumnes que t'estan veient ara mateix. Sí, no, bueno, moltes gràcies per escoltar. Sí. I bueno, que esteu convidats a venir a la Fundació sempre que vulgueu per si voleu entendre una mica més la nostra activitat. Estarem encantats de rebre-us. Perfecte, doncs recollim aquesta invitació, Bea, i Molt bé. moltíssimes gràcies per atendre'ns. A vosaltres. Fins ara. Merci. Adéu. Adéu. Adéu.